Ja. O sigui, no passa res. Ja no passa res, és veritat. Amb qui parla? Amb l'Esteve. No es veu absolutament res. Vols que gravi? Vale, és que al posar el zoom no se veu res. O soy jo que estic cega?
Ara sabeu. Vídeo. Ay, que está grabando. Shh, calla. Sí, no, però no gastis. Sí, perquè he dit jo allò de la... Que jo no sabia ni que havia manera. La ticana. És que aquí ho hem... A ver, ponedlo. Però dura bastant. Estudiar millor els romans. Lloc, la fase, la metafase, l'anafase, telofase, mitosi. No, és que... No, tío, Esther, macho. Tío. Fase, la metafase, anafase, telofase, mitosi. No! Telofase, mito... Puc sortir? No. No? És igual. Y si hago para yo, canto y hago mito. No, pero yo no salgo, que salgo solo la Mira, palabra. així i quan pari, llavors després com gravem l'altre, des del mateix fem així, saps? ¿Cómo? M'entens? Aquí va foli. Jo sí, Marc, no gravis per gravar. No, perquè després... Y ya sí. Y ya sí, y ya sí. Tú no me grabes, tío. Va, això ho posaré a preses falses. Doncs això vols de fer... Yo le voy. ¿Quién dice enfocando? No dice como dice él. Puta! Vale, va, us podeu posar que ja està gravant? Està gravant, va. Espérate que piso las T. Para, Esther, tío. Se ha grabado. Dime que se ha grabado. ¿Se ha grabado? Sí. Ah, se ha grabado. Te vamos a matar, te vamos a Si matar. fem res, Va, fem així i ja està. No vaig anar. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? Jo me'l poso més avall. 1, 2... Adeu! ¿Qué hace?